¿Hola? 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 ¿Ni algo ahí? Hola. Hola. Yo soy el Renao. Sí. Y antes pujava vídeos, però ara ja... Ara estic fatal. I Belaïlles, com va l'assumpte? Abans que res, desitjar-vos el bon any, perquè encara no havia pujat un vídeo enguany. Sí, tinc el temps tinc tan limitat que això ja és per cagar-se. Però bé, no anem a lamentar-nos més i com podeu observar, tinc la gola i el nas un poc degut a què? A l'oratge. Degut a l'oratge, a que estan volant balcons, estan caiguent-se finques. Així, en València està fent-se l'apocalipsis. Així, simple. Sí, ones de 6 metres, vents de 100 km per hora... Res, lo normalet, una cosa normaleta. Però bé, que no vull enrotllar-me. Conforme esteu veient en el títol, sí, avui anem a viatjar al passat. I per què anem a viatjar al passat? Pues perquè fa uns anys, Jimmy de Nombre, jo i un amic meu que li diuen el Moreno, que és el responsable de que molts dels vídeos que veieu es grave, és a dir, és el meu càmera official camera, decidirem anar un dia a València a gravar una càmera oculta. Sobre què? Sobre res. No anarem en res pensat. Així és que avui veureu uns xicotes clips de lo que gravarem aquest dia i com volia dur-vos-ho al canal, pues així ho teniu. Bienvenidos a Valencia, la ciutat de les flores, la luz i de l'amor. René i Jimeno tenen que vindre per ahí. Boi, com aneu anant? Dice, estem entrant. Quan pare el tren m'avises. René, mira, que no té doble xec azul. Este sí, este no. ¡Ah! Están ahí, ¡ah! Caras de felicidad. La idea és que no tenim ni puta idea de fer càmeres ocultes. Queremos a nuestras mamás. Pot dir molt bé o pot dir molt mal. Bueno, today vamos a hacer un video tutorial de cómo hacer una cámara oculta. Xoques, René, xoques. Això? Un traje de luto. En serio significa chocolate. Tío. Bien, anem bé. Qué guapo está, Primer plano. Todo empezó en un papel en blanco. Miau, yo también quiero salir en la cámara oculta. René, dile algo, està mirant. Com podeu observar, aquest era el panorama, ens assentarem, estarem pensant unes idees sobre com fer la càmera oculta, no se mos ocorria res, improvisarem coses, no teníem res clar, mirarem a un gatet que estava ahí. Vull dir, lo típic que se fa. Lo únic que no farem era esmorzar. I jo ahí va estar el fallo. Ahí. Però bé, no vaig a donar-vos més la xapa i anem ja en els clips de la càmera oculta. Espero que vos agraden i disfruteu-los. Iria ahorrant bateria perquè estem fent el tonquio. Excuse me? Can you help me, please? How do we can go to Barcelona? Barcelona. In car? Yeah, by car, taxi. Taxi. It's expensive, a bit expensive. Oh shit. And go walk. Huh? Sorry, one question. Where's where is one place to eat some paella? Paella or something like that, you know? Paella. But a good paella, you know? Perdoneu, per anar al Mareny? Per anar al Mareny? Ni idea. No? Preguntaria a tres, no. Go walk? But walk, it's gonna be hard, right? But you want? We're right here, right? Yes. Valencia, okay, so we're gonna be in Barcelona. You stay like the train and go to the beach. To the beach. In the beach. The beach? The beach? But we're far in the sea, you know, in the sea. Sí, in the sea. But it's a little cold. El mar. It's a little cold, no, to swim right now. Totes van nuetes. El Mareny de Barraquetes, totes van nuetes. Ni idea. No? Nada. No sé cómo decirlo. We're looking for some restaurant, you know. Yeah, some good restaurant. Because Valencia is the best. because the best arroz place, con right? cosas no es paella. That's true. You know.
gonna be this Ai. gonna be about 10 minutes. So, no? What do you think? We are here. We are here. We... Un lloc així de xiqui. Ni idea, no sé, no. No, sí, però no sabeu, ja sabeu, Maret de Barraquetes, totes vanuetes, dretes, en cairetes, no? Well, so in the train? Yes. But which is the stop? 3 or 4 stations. I like it. The name of the restaurant is 3 or 4 stations. Okay. It's a strange name, 3 or 4 the train and the 3 or 4 stations restaurant, you mean? Station restaurant, no. No. You must stop. What? You must stop in 3, 4. Ah, the stop. You mean the stop. Okay. Thank you. Paella. Okay. Thank you. Perdoneu, que estem gravant una càmera oculta. Perdoneu, que estem allà gravant una càmera oculta, vale? Espera, perdona, que estem gravant una càmera oculta, vale? Perdona. Bueno, ¿Qué digo este? No sé, no mantengo. hemos rompido el hielo contigo, así que... Era la primera. ¿Cómo que tal? Bueno, Hay que improvisar un poco mejor, ¿verdad? el inglés va un poco... Se nota molt, ¿no? ¿Cómo has dicho que se llama? El Renau, Bueno, està bé. Vale, no, que m'anem a casa. Me ric de lo lamentable. Però si no sabíem parlar inglès, per què farem una... No entenc el que volíem fer. No ho entenc, però bueno. Va ser un intent. Mos ho passàvem molt bé, la veritat, i comprovarem que és molt difícil fer una càmera oculta. És molt difícil. Així és que, bé, espero que vos hagi agradat. I si vos agrada que este contingut, pues intentarem fer algun dia una altra càmera. És que no sé ni el que preguntaré. Però bé, ja està, disfruteu de la setmana, passeu-ho bé, i això, doneu-li a like i totes aquestes coses, que ja és que Fins el pròxim vídeo, peladilles, passeu-ho bé i a cuidar-se. Ale! Y que no